Hola i benvinguts de nou. Avui comencem la unitat 3.5, on aprendrem l'art fonamental de l'observació en el disseny permacultural. Avui ens submergem en una metodologia de disseny que és a la vora potent i, de vegades, una mica oblidada, el disseny basat en l'observació. Vinga, anem a veure per què de vegades la millor idea de disseny no es troba davant d'una pantalla, sinó allà fora. Aquesta frase tan senzilla amaga una veritat enorme. És la idea central que impulsa tot un mètode de treball. Cal sortir de l'oficina, anar al terreny, perquè hi ha coses que només es poden entendre estant allí present. És una habilitat que es practica i que, de fet, ho canvia tot. En aquesta anàlisi farem un recorregut per un procés de 5 passos. Primer, entendrem per què l'escriptori ens pot portar a conclusions equivocades. Després, aprendrem a veure de veritat. Veurem quines eines tenim a l'abast, com transformem el que observem en una estratègia sòlida i, finalment, el més fascinant, com el propi lloc ens pot donar el disseny fet. Molt bé, comencem pel principi, que és potser el més important, la diferència abismal que hi ha entre dissenyar des de la teoria i fer-lo trepitjant la realitat del lloc. I aquí tenim el xoc de dos mons, oi? Quan es dissenya des d'un escriptori es parteix de suposicions, de dades que són fixes, estàtiques, de la teoria. Però quan s'està al lloc, la cosa canvia. Es treballa amb evidències, amb interaccions que estan vives, que són dinàmiques. En definitiva, es treballa amb la realitat. La clau aquí és que observar no és només mirar, no. És una habilitat activa, una competència que es pot aprendre i perfeccionar. I sabeu què? No hi ha cap tecnologia que la pugui substituir. Cap mapa de dades, per molt detallat que sigui, pot capturar la riquesa d'informació que s'obté simplement sent-hi present. Perfecte. Però per observar bé, no n'hi ha prou en plantar-se en un lloc. Es necessita una mentalitat concreta. I d'això va, precisament, la nostra segona secció, de l'art de veure de veritat. Què vol dir això? Doncs vol dir desconnectar el filtre de l'adult, aquell que jutja i classifica constantment. Es tracta d'apropar-se a l'entorn amb curiositat, amb meravella, com ho faria un nen. Un enfoc on tot és nou, sorprenent i digne d'atenció. Aquell uau constant. Molt bé. Un cop s'adopta aquesta mentalitat oberta, és el moment de desplegar les eines. I no parlem d'eines físiques, sinó de diferents maneres d'enfocar l'observació. I aquí els tenim. Són 4 mètodes diferents. Van des de la pura curiositat, gairebé innocent, fins a la mesura precisa i objectiva de dades concretes. L'enfocament temàtic és genial per a aprofundir. Per exemple, decidir que durant una hora només s'observarà el comportament de l'aigua. Res més. D'altra banda, l'enfocament instrumental ens dona dades dures, mesurables, com el pH del sòl o el desnivell exacte del terreny. I després tenim l'enfocament experiencial, que és potser el més holístic. Aquí es tracta de submergir-se en l'ambient, de fer servir tots els sentits. Quina olor fa la terra mullada? Se sent el vent a la cara? Quina sensació transmet el lloc? És fred? Acollidor? Llavors, un cop recollida tota aquesta informació de totes aquestes maneres diferents, què en fem? Doncs ara comença la fase de transformar aquestes observacions en una estratègia de disseny real i coherent. És un procés molt metòdic, en 5 passos molt clars. Es comença registrant les dades en brut, sense filtres, i s'acaba proposant proves concretes per validar les idees al món real. I aquest primer pas és potser el més difícil, però és absolutament crucial. Es tracta simplement d'anotar allò que crida l'atenció. Punt. Sense jutjar, sense intentar interpretar-lo encara. Si una taca d'herba és més verda que la resta, s'anota. I prou. Ara sí, en la fase d'especulació comença el joc. Aquí és on ens preguntem, i això què podria significar? Es comencen a formular hipòtesis. Potser aquella taca verda indica una acumulació d'aigua subterrània. Potser no. És el moment d'investigar-lo, ja sigui online, en llibres o parlant amb gent que conegui la zona. Aquí és on ens posem la gorra de detectiu. Es comencen a connectar els punts. Les preguntes ens guien. Per què els cérvols van sempre a aquell lloc? Quina relació hi ha entre aquells conills i l'erosió del sòl? A poc, la complexa xarxa d'interconnexions del sistema comença a fer-se visible. I si se segueix tot aquest procés fins al final, passa una cosa realment sorprenent. Això ens porta directament a l'última secció, al moment en què sembla que el lloc comença a dissenyar-se tot sol. En connectar tots aquests punts i identificar els patrons, de cop i volta emergeix una mena de matriu.
una lògica interna del propi paisatge. Llavors, l'estratègia de disseny no s'imposa des de fora, sinó que es revela, flueix naturalment a partir del que ja hi ha. Tot comença a encaixar. El resultat final és que les promposes es basen en proves, no en teories abstractes. Això pot portar a descobrir estratègies increïblement efectives i innovadores que haurien estat impossible imaginar des d'un escriptori. De sobte, apareix una solució que és perfecta per a aquell lloc i només per a aquell lloc. Al final, de què va tot això? Doncs va d'implicació. D'implicació personal amb el món, d'entendre que els sistemes naturals són profundament interdependents i complexos. En certa manera, es tracta de deixar que la natura faci de mestre. Així que el repte final és aquest: aprendre a observar, sortir al terreny i, sobretot, començar a escoltar. Què ens està intentant dir el paisatge? Potser la guia de disseny més valiosa que existeix ja és allà fora, esperant que algú s'aturi a escoltar-la.